Si vols demanar l'ajut de menjador escolar, mira aquest vídeo atentament. Per fer la sol·licitud d'ajut de menjador cal signar-la electrònicament, és a dir, amb un sistema d'identificació o certificat digital oficial. Si no t'és possible fer-ho, pots adreçar-te a les oficines d'escolarització i a l'oficina d'atenció del Consorci, on et tramitaran la sol·licitud presencialment. T'expliquem com fer la tramitació en línia. Per què és necessari aquest nou sistema d'identificació? La signatura o certificat digitals són necessaris per garantir l'autenticitat i seguretat quan facis qualsevol tràmit per mitjans digitals, com per exemple la sol·licitud d'ajut de menjador. Afegir la signatura digital a la sol·licitud fa el tràmit més àgil i t'aporta avantatges. No has d'imprimir la sol·licitud, no cal que la signis manualment ni cal que la duguis al centre. I tampoc se't denegarà per manca de signatura. Donar-te d'alta en un sistema d'identificació, signatura i certificació digital et permetrà fer molts tràmits en línia i el podràs fer servir sempre que vulguis. Tens alguna eina de signatura digital? Hi ha diverses eines oficials per identificar-te i signar digitalment. L'IDCAT, l'IDCAT mòbil, el sistema clave o el DNI electrònic en són alguns exemples. En cas que no en tinguis cap, et recomanem l'aplicació IDCAT mòbil. És el sistema fàcil i pràctic d'identificació digital de la Generalitat de Catalunya i té l'avantatge que et permetrà fer la sol·licitud d'ajut de menjador des de qualsevol ordinador o dispositiu connectat a internet. Per donar-te d'alta d'IDCAT mòbil, segueix les instruccions en aquest enllaç. Només necessitaràs el DNI, NIE o passaport, la targeta sanitària i un mòbil o ordinador. Important, tingues en compte que per tenir el teu IDCAT mòbil no cal tenir DNI. També pots donar-t'hi d'alta amb el NIE o passaport. Si només disposes de passaport, et caldrà un mòbil amb càmera i el procés de validació pot durar fins a 48 hores. Amb DNI o NIE no cal càmera i la validació és immediata. És a dir, podràs utilitzar l'IDCAT mòbil i signar digitalment a partir del moment que et donis d'alta tenint a mà la targeta sanitària. Com has de fer la sol·licitud d'ajut de menjador amb signatura digital? Una vegada tinguis l'IDCAT mòbil o un altre sistema de signatura o certificat digital, només has d'anar a la següent adreça d'internet. Un cop carregada la pàgina, hauràs d'identificar-te amb el teu sistema de certificat digital. Important, per fer la sol·licitud digital amb garanties, utilitza els següents navegadors web: Firefox, Chrome i Opera. Si el teu navegador habitual és Internet Explorer, no l'utilitzis per presentar la sol·licitud d'ajut de menjador. Segueix pas a pas les indicacions del formulari digital i aporta tota la informació que es demana. Una vegada hagis emplenat el formulari, arribaràs al final i se't demanarà que facis clic en el botó Signar per formalitzar i signar digitalment la sol·licitud. Sabràs que el procés ha acabat bé si t'apareix un missatge informant que la sol·licitud s'ha enregistrat correctament. També rebràs un correu electrònic de confirmació a l'adreça electrònica que hagis indicat a la sol·licitud d'ajut. Si tens dubtes, necessites suport o en vols més informació, escriu un correu electrònic a l'adreça ajuts.ceb@gencat.cat.